Com esteu? Canvi de temps aquest divendres. Esperem intervals de núvols que han d'afectar sobretot les comarques de Barcelona i punts del sud de Girona. A més, en aquests sectors hi haurà algunes pluges febles, tant a primera hora del matí com especialment durant la nit de divendres a dissabte, pluges en tot cas poc abundants. Dissabte al matí encara alguns intervals de núvols, sobretot al Maresme i al voltant de l'àrea metropolitana de Barcelona, núvols que poden ser espessos a primera hora però que s'aniran trencant amb el pas de les hores. El cap de setmana farà sol, bàsicament, en general, sobretot diumenge. I pel que fa a les temperatures, baixada clara dels termòmetres aquests pròxims dies, aquest divendres ja ho notarem, però serà sobretot a l'inici del cap de setmana quan més s'accentuarà aquesta baixada de les temperatures i aquest retorn a la tardor. I també destaquem el vent, que ha de ser protagonista en aquest inici del cap de setmana. Sobretot a l'Empordà, les ratxes podrien superar els 70 km per hora de cara a les últimes hores de divendres. Acabem aquí, com sempre, amb un parell de les fotos que ens envieu.